Som a la granja Marolla, més coneguda com la granja de les alpaques de la Maria Àngels. Les alpaques tampoc ja ni senten el meu riure. Estan totalment immunitzades. Sky, Tro, Frozen, Dina, Uro. Uro. Boniques, va, veniu. Mira que el mal minguin, eh? Els tens molt ben ensenyades, això. Què menja, Maria Àngels? Flocs de blat de moro, garrofes, cibada i un pin sueco que els hi compro. Ai, m'ho estan escopint! Ai, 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 que sembla que té una alpaca més, jo aquí a mi. Dina! Dina, ets Dina 4 o Dina 3? Un selfie. I tu què t'ha passat a la vent? Què dius? En sèrio? I el gall? Ah, sí. Les alpaques protegeixen les gallines. Si entra una guineu dintre del camp, fan el crit d'alerta. La guineu primer es menjaria les alpaques o les gallines? Per això aquí és la pregunta. Les gallines, les gallines. Llavors estan tranquil·les les alpaques amb les gallines. Sí. Només tenen dents a la part de baix, el que fan és empassar-se-les i llavors fan el remugar. I fan com si fos una centrifugadora. Tenen tres estómacs. A veure, és aquí. Vinga, alpaca! Vale, per allà baixo jo. Això és el silenci de les alpaques. Sents com mengen? Transmet calma, pau. Ara ja no! Avui no ens escopiran, podem estar tranquils? Podem estar ben tranquils. És el seu atac de defensa que tenen, vale? Tenen un que és d'avís, vale? És vent. Tenen el segon, que és menjar triturat. I el tercer és ja estic molt enfadat. Se'l treuen del tercer estómac i és àcid, que fa una pudor horrenda. Inclús elles, quan el tiren, estan una estona amb la boca oberta, traient l'àcid de dintre de la boca. Es converteix en un alien. Sí, sí, sí. Però que això es té. Oh, fa pessebre, fa Nadal. Està tractada? No, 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 està ben brutal. Us ha agradat el reportatge? Sou famoses, sou famoses.